Doncs el comerç just és un moviment internacional que promou un comerç, com ell em diu, just, en el sentit de que les corrents de productes tinguin una traçabilitat, que es pugui saber exactament en quines condicions ha estat produït aquest producte. Llavors es basa en uns principis que són, en resum, la no explotació de les persones que hi treballen, que no hi hagi treball infantil, que tingui un respecte pel medi ambient, que hi hagi un prepagament per tal que les organitzacions del sud puguin, no s'hagin d'endeutar, diguéssim, i en definitiva tota una sèrie de principis que fan que aquest producte, quan el compris, tu puguis estar assegurat que ha estat produït en condicions dignes per les persones que hi ha darrere. Les beneficiàries són les persones que estan a les organitzacions del sud, que produeixen les matèries primes i que fan algun tipus de manufactura o d'artesania, que estan en aquestes organitzacions a dins del moviment. Són les que es beneficien principalment. El que passa que, com també és un moviment polític, diguéssim que el que pretén no és només que aquestes persones en concret de les organitzacions guanyin uns diners dignes per viure, sinó que això s'estengui i que, bueno, també que les lleis internacionals i els acords internacionals donin cabuda al comerç més just en general. Dins del comerç just hi ha un tipus de certificació, diguéssim, més clàssica, més antiga, que era que les organitzacions en si estaven certificades per un organisme internacional. Ara existeix també l'opció del segell de comerç just, que és que els productes, no les organitzacions, sinó que els productes puguin estar certificats. Certificar organitzacions que només es dediquen al comerç just tant al sud com aquí, o certificar productes exclusivament, que això pot implicar que empreses que estan comprant, per exemple, el cafè, el 99% del seu cafè a preus indignes, puguin tenir un producte que tingui un... Bueno, que pugui ser dit de comerç just perquè té el certificat només per aquest producte. Bueno, dins del moviment de comerç just aquí al nord tampoc tothom sap bé on posicionar-se. O sigui, hi ha persones que creuen que és més important la quantitat de cafè que es ven per poder ajudar a unes quantes persones, i hi ha organitzacions més polititzades que pensen que hauríem de ser molt més coherents i no tenir productes precisament de comerç just en organitzacions que no ho són. Llavors, com el moviment està una miqueta dividit, tampoc es fan gaires accions per això. Nosaltres en concret a CETEM no hi estem d'acord, però hi ha altres organitzacions que treballen al comerç just aquí al nord i que sí que venen a supermercats, per exemple, i que recolzen que marques com la Nestlé, per exemple, tinguin un producte, o Starbucks, tinguin un producte de comerç just. Volem impulsar és la participació de la ciutadania aquí de Catalunya perquè, bueno, recolzi el moviment de comerç just més aviat com a moviment polític i per intentar que canviïn les regles del joc. Estem més perquè fem pressió als governs perquè no hi hagin acords internacionals bueno, que siguin realment molt violents per les poblacions del sud, i el comerç just, diguéssim, que és una de les eines que ens agradaria compartir amb molta més gent d'aquí del nord. Per això, bueno, hi ha una part important de la nostra feina que està, bueno, promocionant els productes de comerç just, però sobretot per l'efecte sensibilització. Si, per exemple, al Nadal t'arriba un lot de comerç just, el més important no és que aquesta persona hagi comprat el lot, sinó que la qui ho rep
comença a entendre o a interessar-se, més que entendre, per què és el comerç just i per què i es donen situacions d'injustícia al sud, no? O sigui, perquè el nostre consum, de fet, està fent malbé comunitats del sud. La festa del comerç just es fa en molts municipis de Catalunya i és un dia a l'any que es pretén precisament això, fer arribar a indrets on normalment és més difícil que arribi perquè són poblacions més petites, el que és el missatge del comerç just. I bueno, nosaltres hi participem coordinant, però hi ha moltes entitats de comerç just d'aquí del nord que estan implicades. I és una part d'això, doncs, bueno, comerç just i banca ètica, ara ja ho fem conjuntament, i bueno, que és, al final és el mateix, és justícia amb les poblacions del sud. Doncs una mica en aquesta línia que impulsem de la gent per participar en el moviment, el nostre lema és mou-te i canviarem el món. És una mica comprant comerç just, estàs participant en canviar una miqueta aquest món i sobretot donant a conèixer el que són els principis del comerç just i per què és millor comprar un cafè de comerç just o un cacau de comerç just que comprar-ne un que no ho és. Doncs si participes una mica, si t'impliques una mica en aquesta fase o en aquesta part del comerç just, doncs nosaltres ja ens serveix.